aquestes eines. Doncs bé, com us deia, en Josep Lluís Segú, ell és llicenciat en Medicina i ha desenvolupat la seva carrera en el món corporatiu en empreses de salut i formació. Des del 2017 es dedica a assessorar en consells i projectes estratègics com DEP Institut, Innovamat o Unifit. En Josep Mateu és llicenciat en Ciències Econòmiques i Empresarials per la Universitat Autònoma de Barcelona i és MBA per IES. Ell ha liderat projectes empresarials del sector serveis, primer a les empreses familiars i més endavant en l'àmbit multinacional. Des del juliol del 2015 és president del RAC, tot i que ja hi ha estat CEO i director general de l'entitat, així com vicepresident de la Junta Directiva des del 2012. Jaume Roures i Llop és un empresari amb una llarga trajectòria. Ell va començar treballant en una linotípia i després en una editorial. El 1984 va entrar a la tot just creada Televisió de Catalunya, a la qual va arribar a ser el responsable del Departament de Notícies i de Producció d'Esports. El 94 el funda juntament amb Tacho Benet i Gerard Romi Mediapro, un potent grup audiovisual on ell va ser-hi fins al 2023. És impulsor de moltes iniciatives, també empresarials, i actualment és el president de Bacus Futur. Bé, qui millor que ells, amb la conducció d'en Josep Lluís Segú, per parlar d'això, del potencial que té el català per fer negoci empresarial després de totes aquestes eines que ens han donat els precedents. Moltíssimes gràcies i endavant. Bé, gràcies a tots. Bona tarda a tothom. Benvinguts a aquesta taula rodona dedicada a que arribem al rovell de l'ou de tot el que hem estat parlant. Ens han donat una molt bona introducció de tots els aspectes del català a l'empresa, però ara ens volem fer la pregunta clau, que seria: el català és negoci? És possible fer negoci en català? Es fa més negoci si es treballa bé el català? I ho volem fer des d'una mirada empresarial, posant casos d'èxit, aportant dades, oportunitats, parlant de costos, de competència, de tecnologia i de futur. Com hem dit, ens acompanyen el Jaume Roures i el Josep Mateu, que tenen una dilatada trajectòria i experiència en practicant això. I jo només volia començar donant unes quantes dades d'un informe recent que ha publicat l'economista Guillem López Casasnovas, que us recomano la seva revisió, molt concretes, però els estudis mostren com parlar i llegir en català augmenta les probabilitats d'estar ocupat entre un 3 i un 5%. Afavoreix la selecció en opcions de feines de coll blanc, de blue collar, entre un 9 i un 14%. Escriure en català incrementa entre un 6 i un 13% la probabilitat de treballar en serveis, institucions públiques i en el sector educatiu. I en general, l'efecte net de conèixer el català augmenta entre un 14 i un 15% les rendes del treball en els autòctons i un 20% a les persones migrades. Dit això, i segons la vostra experiència, i per començar, penseu que el català és negoci? A l'ordre que vulgueu. Bé, abans de contestar sí que volia fer com dues prèvies, perquè estic d'acord amb el que s'ha anat dient de la responsabilitat de l'empresa i la llengua, però la primera responsabilitat és de l'administració, perquè els empresaris després assumeixin, ajudin, col·laborin, impulsin, etc., necessiten no només normatives, sinó materials, mestres, 50.000 coses. I estem a la paradoxa que després de més de 10 anys de governs, diguem-ne, més radicalment nacionalistes, el català ha retrocedit. Vull dir que primer ens hem de mirar molt. El segon element, abans d'arribar a l'empresa, després de l'administració, són els mitjans de comunicació. I aquí, en general, però els públics en particular, perquè són els que podem, diguem-ne, més determinar nosaltres. Si no hi ha canal infantil a TV3, els nostres fills i els fills de la gent que ve a treballar, etc., no tindran una relació amb la llengua que ve determinant. Bé, tindran relació amb altra llengua, perquè miraran els dibuixos que fan en castellà o amb el que sigui. I a tall d'anècdota, el Fernando Alonso parla català i ho entén perfectament, perquè estava al Bons mentre anava a córrer cars, a entrenar-se quan era petit, al car aquell que hi ha a prop de l'escala. I llavors què mirava? Doncs els dibuixos de TV3 i tal i qual, i per tant
Vull dir que és una de les primeres maneres d'integrar el tema. I per tant, amb això hem de ser molt seriosos, perquè nosaltres podem fer tots els esforços que es vulgui, però si després tots els elements quotidians que té la gent de vivència estan en castellà, vull dir, els nostres fills i els altres jugaran en castellà i el català, per tant, continuarà retrocedint. 3, jo agraeixo molt que m'hagueu invitat, però sóc un mal exemple, perquè clar, jo vaig començar fa 43 anys a TV3, després he estat a Mediapro i després a Bacus. Per tant, tota la meva trajectòria d'alguna manera està lligada empresarialment a la cultura, no? I a la cultura catalana. Per tant, diguem-ne, jo és una etiqueta, una motxilla que ja porto des de bon començament i des d'aquesta òptica és una mica més difícil servir d'exemple, però per mi és evident, i des de la meva experiència audiovisual, diguem-ne, qui s'ha imposat a les plataformes audiovisuals, a part de, lògicament, els americans, doncs els països nòrdics, que tenen una població més o menys com la que tenim nosaltres, tenen unes llengües un pèl més complexes que les nostres, però el que han ofert són productes de qualitat. I aquests productes de qualitat han donat la volta al món i la gent s'ha preocupat de conèixer qui són els finesos, qui són els noruecs o qui són els suecs i sobretot els danesos, que són els que ho han fet millor. I estem parlant de societats més petites que l'àmbit lingüístic català i estem parlant de llengües molt més complexes. Per tant, diguem-ne, empresarialment, en el món de l'audiovisual, la qualitat és molt important. Tot això ve, a més, reforçat per la digitalització. Vull dir, no podem parlar de l'empresa, no podem parlar de la llengua, deixant de banda que ara hi ha eines que mai no teníem. Vull dir que en parlarem. Que diguem-ne, totes les eines digitals amb les quals treballa l'empresa haurien d'estar en català, no? Diguem-ne, els modes operatius que a més existeixen gairebé a tot arreu, de la mateixa manera que es va comprovar que no era tan difícil convèncer les plataformes, lògicament pagant, que subtitulin en català o a més en castellà si els hi paguen, si volen, o el que sigui, no? Per tant, la gent accedeix a continguts. Diguem-ne, els de fora poden entendre perfectament de què els hi estem explicant i nosaltres veiem els productes de fora i al mateix temps estem defensant i coneixent la nostra llengua tal. Avui, casualment, ha sortit l'informe del Gremi d'Editors de Catalunya i la radiografia no és tan negativa com pensem. Doncs per què? Perquè la venda de llibres en català continua augmentant. L'any passat ha sigut un 4% que es ve a sumar als 10% anteriors. El 65% de la societat llegeix llibres en català, però el 75% dels que tenen de 14 a 24 anys llegeixen llibres en català i n'estem venent més. Per tant, diguem-ne, no només no estem tan malament, sinó que la joventut, que és el que pensem en general, que té dificultats o que té més maneres d'anar-se'n cap al castellà, doncs com a mínim no només manté una presència en la lectura en català, sinó que, a més... 4, també és un motiu de respecte. Clar, jo no he tingut dificultats a Mediapro, que era la més diferent de TV3 o Abacus. És que des del primer dia fèiem les coses en català, castellà i anglès. I mai ningú es va queixar, però per entendre's no ens queixaven ni la gent de Madrid, ni mai ningú ens va preguntar de fora per què érem tan raros, perquè, diguem-ne, formava part del funcionament normal de l'empresa. El 28% de la gent que treballava a Mediapro eren aquí, eren estrangers de diferents llocs i tots anaven tranquil·lament a les aules de formació, no perquè se'ls obligués, sinó perquè trobaven normal que perquè l'empresa funcionés ells haurien de funcionar. Lògicament, insisteixo en el que deia
al començament. Vull dir que l'administració té unes obligacions perquè vosaltres pugueu utilitzar aquestes eines i fer-les d'allò. 5, la marca jo crec que és molt important. Vull dir que associem les marques de RAC o Mediapro o Bacus o la que sigui, o la Selva, a la llengua, no? Jo visc a l'Empordà, per sort, i quan circules per allà i veus Baix Ter, com el nom d'una empresa, penses, ostres, no? Quin goig. Però el de fora que veu Baix Ter es preguntarà què vol dir això, no és només, no? I llavors tindrem l'oportunitat, o tindrem els de Baix Ter, l'oportunitat d'explicar-li perquè aquella empresa es diu Baix Ter i el que això significa. Per tant, la defensa de la marca vinculada a la llengua jo crec que és molt important. Bueno, has tocat molts temes que aniran sortint. Sí, anava a dir, i paro, perquè si no el Josep no té... Fem intervencions més curtes i així podem anar tocant tema a tema. Contestant el que deia el Jaume ara, el primer que ha dit, que la responsabilitat de l'administració i la responsabilitat dels mitjans de comunicació, jo crec que també hi ha una part important de les empreses en el sentit de que la gent es passa a l'empresa 8-10 hores al dia. I 8-10 hores al dia són moltes hores. Es passa més hores a l'empresa que amb la família i més hores a l'empresa que amb els amics, no? Llavors aquí, allò que diuen que els directius, els directors, els caps, són forjadors de persones, és veritat, vull dir, perquè passes moltes hores amb ells i amb elles, i en aquest sentit sí que tenim una responsabilitat, en el cas de la llengua, si volem, si es vol fer, de formar-los en aquest sentit. Jo sempre he dit que no hi ha mals empleats, sinó que hi ha mals jefes, amb els caps, no? El problema són els caps, no són els empleats, no? Llavors, en aquest sentit, sí que hi ha aquesta responsabilitat de forjar la gent i de que puguin aprendre i que puguin fomentar l'ús del català internament. En el nostre cas, ja amb el RAC, als anys 70, per dir alguna cosa, era un club castellà. Jo he vist tota la documentació i tot, i l'ambient que es vivia allà dins, amb unes oficines que hi havia, primer al carrer Provença, després al carrer Santaló, era gent castellano parlant de Barcelona, però eren tots castellans. I era el RAC dels 50-60.000 socis, etc. Fins als que en aquell moment. El gran salt que es va fer a partir dels anys 85, a partir dels 90. I a partir dels 90 és quan es fa el salt, i el gran salt es fa apoyant-se molt amb el català, perquè és quan fem el canvi de dir demanem a la gent què és el que vol, si vol que li escriguem en català o en castellà, demanem a la gent la revista com la vol, si la vol en català i en castellà, i a partir d'aquí una revista que es deia, per exemple, Club, que era la revista històrica, que era una revista en castellà, la passem a fer en català i després ja la fem mixta, en funció del que ens diu la gent. I allà fem la gran explosió. Però una mica amb la línia d'adaptabilitat, no ho fem perquè ideològicament volíem fer-ho així, sinó que es fa per motius pràctics, perquè creiem que la societat en aquell moment, després de l'època de Franco, hi ha un canvi i comença a derivar cap a una novetat, i l'ascensor social en aquell moment era el català. Jo en tinc dubtes que ara ho sigui, però en aquell moment ho era. Llavors la gent sí que volia sentir formar part d'aquest col·lectiu catalanoparlant, no? Perquè quan jo era petit, escolta'm, jo soc de poble, els meus avis no parlaven castellà, parlaven català només. Quan vam venir a Barcelona, després jo vaig anar als jesuïtes, etc., una família d'empresaris i tal, però jo, escolta, era de Cassà de la Selva i sabia parlar català. Quan escrivien els meus pares, als anys 70, els escrivien en castellà, perquè a mi català no m'ha ensenyat ningú. I això és el que hi havia en aquella època. Llavors, jo crec que el canvi, el català es va veure que podia ser negoci o que podia ser un mitjà per sumar, per fer negoci, no? I això és el que en aquell moment jo crec que en el RAC vam veure. O sigui, no va ser una qüestió d'ideologia, sinó jo crec que va ser més una qüestió pràctica, de veure de com aprofitar una eina per apropar-se més a la gent. Nosaltres ens diferenciem no amb el que fem, sinó amb la forma en què ho fem, i per fer-ho amb la forma en què ho fem és la forma com connectes amb la gent, no? I la forma de connectar la gent en aquella època era el català. La situació ara és molt més complexa, Però ara com ho feu? Perquè sí que volíem entrar una mica en aspectes pràctics. Ara ho seguim fent, el que passa que quan tu vas fent moltes més coses, també l'entorn que tens és molt més complex. I trobar proveïdors que t'abasteixin amb serveis en català no és tan fàcil. O sigui, quan entres al món dels viatges,
En el món dels viatges, tots els proveïdors els has de demanar específicament que treballin en català per tu, perquè el teu client, el teu soci en el nostre cas, que ho vol sentir en català, vol que la nostra web estigui en català, que tots els productes estiguin en català, que tots els viatges estiguin en català, i això els proveïdors no ho fan. O sigui, totes les empreses que hi ha al sector no ho fan. Llavors, tens una feina molt més gran. I poso l'últim exemple. Ara hem començat ja a vendre amb intel·ligència artificial a través de chatbot, no? El chatbot són persones que, són màquines que parlen absolutament i te venen un producte fins a tancar el producte, i aquesta conversa l'hem tingut de començar a fer en castellà i encara no tenim la solució en català, perquè els proveïdors que ens abasteixen d'això encara no ens han facilitat l'eina per poder-ho fer en català, que és el que nosaltres volem, no? Però hem avançat amb el castellà. O sigui que la dificultat avui dia és gran per seguir mantenint aquesta línia, diguem, d'apropar-se a la gent amb la llengua que ells volen. En aquest cas nostre, amb un 70%, jo diria, és el català. O sigui, nosaltres tenim un públic que el 70% de les comunicacions ens diu, o el 70% del públic ens diu que les vol en català. Però és cert, jo tinc experiència personal contractant-nos una assegurança de viatge i que vaig tenir dificultats per poder-la contractar en català. Segur. I de rebre Per això hi ha aquesta dificultat, diguem, de l'entorn que hi ha, perquè no tots estem d'acord amb la mateixa línia. Sí, a veure, està clar que les empreses operaran, al final les empreses es deuen al propietari, però sobretot es deuen als clients, no? Amb la qual cosa les empreses comunicaran i operaran més en català si els clients els ho demanen, no? En aquest sentit, penseu que nosaltres com a clients som prou exigents amb les empreses? Som a la demanació del servei, perquè a vegades sí que intentes tenir una política de dir, jo acabo d'aconseguir, perquè és aconseguir, de signar una hipoteca, una compraventa d'una casa en català amb una notària castellanoparlant, que després d'insistir em va fer l'escriptura en català, però vaig haver d'insistir diverses vegades. I a vegades és cert que et canses d'estar sempre havent-ho de lluitar, però globalment penseu que abdiquem amb excessiva facilitat o que vosaltres com a empresa respondríeu diferent, com que ja ho feu, si la demanda del client fos més intensa? Jo penso que, com demostraven a més tots els que ens han precedit, que ens rendim fàcilment a vegades per comoditat, a vegades perquè no sembla que vulguis imposar res o per anar més de pressa, també, però jo crec que això és consubstancial a una mica la nostra mentalitat, que no vull dir que sigui correcta, però que tenim aquesta tendència, em sembla evident, i al mateix temps això denota que la pressió del client, excepte en èpoques determinades i en ambients determinats, tampoc és tan exigent, no? Vull dir que no hi ha, malauradament, crec, una correlació, i per tant l'aspecte aquest que es pot dir més voluntarista o més militant, doncs continua sent necessari, però insisteixo, eines, més enllà que algunes arribin en retard o no, eines en tenim moltíssimes, no? I hem de ser capaços d'utilitzar-les en dues direccions. Després la llengua també és una llengua que no és fàcil a nivell gramatical i a nivell de comunicació. Quan vols fer publicitat, a vegades el que tu vols dir o el que vols expressar has de modificar el missatge. Nosaltres hem trobat en casos, el nostre eslògan ara és el RAC, i som per ajudar, però nosaltres volíem dir estem per ajudar. Estem en català, estem per ajudar, no és correcte. El motiu que sigui, no ho sé, ara m'ho facis recordar. I vam tenir que canviar tot l'esquema per poder fer el i som per ajudar, que ens agrada molt, però vull dir que vam tenir-ho que modificar. I ara estem en un altre tema també, que volíem fer un eslògan que era 120 anys, que fem l'any que ve, 120 anys per endavant, i els 120 anys per endavant sembla que vulgui dir que anticipes, no? Un anticipo. Llavors també hem tingut que canviar, no? Vull dir que la llengua també, jo recordo el pare Samaranc, que era un senyor, va ser president d'honor del RAC, i era un senyor castellano parlant, però un senyor de Barcelona, diguem, però que no era estrictament català, o era català, però un català diferent, diguem. En aquest sentit, ell sempre deia que tenia una idea publicitària, no? Que deia que era més barat ser soci del RAC que no ser-ho.
I m'ho deia a vegades a mi, i jo deia, escolta, ha de fer això, vostè ha de fer això. Ha de ser més barat. És més barat ser soci de RAC que no ser-ho. I la paraula barato tampoc la podíem dir, perquè la paraula que no... Llavors, en aquest sentit, també nosaltres mateixos som una societat complexa, vull dir que no som fàcils, no? Però en el sentit que dèiem abans, jo crec que també és important... O sigui, jo crec que és un tema, el del català, i sobretot internament dintre les empreses, que has de mantenir l'atenció contínuament. Perquè és una mica l'atenció aquella del nàufrag, que dius, no? Perquè si no, a la que perds una mica la intensitat, passa com l'esport avui dia, no? Allò es perd de seguida, no? Es perd de seguida i te trobes que les presentacions comencen a ser en castellà o en anglès, que el català desapareix de tot arreu, dels escrits, etc. I has de tornar una altra vegada a imposar-te, i això és el que dèiem ara aquesta última presentació, que a vegades no és fàcil. Jo volia parlar una mica d'internacionalització, perquè moltes de les nostres empreses fem negocis amb altres mercats que també són multilingües, i jo a vegades penso que nosaltres hem après a gestionar un mercat multilingüe aquí, i la pregunta és si penseu que això ens dona un avantatge competitiu quan anem a altres mercats multilingües, perquè entenem millor la idiosincràsia del país per adaptar-nos-hi respecte a països que tenen una llengua molt dominant, que és l'anglès, que ja ens han dit abans que els americans i els anglesos només parlen anglès perquè no tenen cap necessitat de parlar qualsevol altra cosa. Sí que et reconeixen quan els hi dius, ostres, vosaltres parleu moltes llengües, que bé, no? Però jo no en tinc cap necessitat. Però la meva pregunta anava més respecte a l'avantatge competitiu, si penseu que això ens ajuda a adaptar-nos millor a altres mercats perquè puguem entendre millor aquesta complexitat i la sabem gestionar, diguéssim. Jo, amb la meva experiència, sobretot en Mediapro, jo crec que el tema és la qualitat del servei que li ofereixes. I això et permet explicar l'origen, no? Diguem-ne, si tu dones una qualitat determinada, ets capaç de vincular-ho a les exigències del país, jo soc, mai he estat convergent, però sempre he estat partidari de la feina ben feta no té fronteres, i aquest per mi continua sent un dels lemes principals de la meva feina. I si tu ets capaç de vehiculitzar això com una marca, és a dir, no, és que nosaltres, diguem-ne, com que som com som, intentem fer les coses bé, i això té a veure amb la nostra història, amb la nostra cultura i amb la nostra llengua. Jo mai m'he trobat amb cap problema, vaja, és que mai ningú, diguem-ne, ha tingut una reacció negativa, ni països, diguem-ne, monolingües estrictes, ni d'altre d'allò. Jo crec que això és una pressió que tenim més de la part castellana, ara mateix que hi ha hagut la Fira Internacional de Guadalajara. Els mexicans estaven bojos i encantats de conèixer el català, la literatura catalana. També és cert que, però el pes que pot tenir l'exili 80 anys després, doncs, lògicament està molt difuminat, però hi havia un interès creixent i real per la llengua, no només per veure el Serrat, que també hi era, sinó per les exposicions que fèiem, pels llibres que presentàvem, etc. I es feia en català, no es feia en castellà. Hi havia autors com Mendoza i tal en castellà, però la majoria dels que hi havia en català es feien les presentacions en català i la gent hi estava, diguem-ne, hi havia com una devoció, no hi havia com un rebuig de dir no em foteu la pallissa perquè jo vull Mendoza i Vázquez Montalbán per dir alguna cosa i no vull Carlota Burg o el que sigui, no? Per tant, jo crec que és més nosaltres que ens ho creiem o la pressió d'allò que jo diria les Espanyes sobre cuidado, no? Però no crec que a Amèrica Llatina, en aquest cas concret, hi hagi cap mena de rebuig, no? Jo crec que no ens ho creiem lo suficient aquí, perquè estem molt acostumats aquí a la península, el que hem viscut, el que vivim, i quan sortim fora el que compta és la qualitat dels serveis, dels productes, i si ets multilingüe jo crec que és un avantatge, pot ser un avantatge, però que no influeix, és aquí que ens donem. Ara, en un cas concret, o una sèrie d'empresaris, algun que està aquí, hem estat una setmana a Corea, visitant empreses coreanes durant 8 dies, i escolta'm,
totes les presentacions, clar, Corea pots pensar que és un país que potser no parla en anglès, però totes les presentacions, la majoria han sigut en coreano, i amb una persona al costat que traduïa o bé a l'anglès o bé al castellà. La majoritàriament en anglès, totes les presentacions que ens han fet. Després parlaves amb ells i parlaven tots anglès. O sigui, el mateix que parlava en coreano i que tenia una persona al costat que li traduïa a l'anglès, aquella persona parlaves després en anglès. Ho feien per un sentiment d'aguantar la llengua, ells. O sigui, de país i de responsabilitat, no? Vull dir, això també... I són 50 milions. I són 50 milions amb una economia que va com un tiro i, a més, amb una situació de tensió bèl·lica, diguem, perquè estan allà per temes de Corea del Nord i dels veïns del Japó i dels xinos i dels americans i tot. I els tios aguanten amb el coreà, que és el que passa amb els països també molt del que ha dit abans el Jaume, del nord d'Europa, no? Que també aguanten molt bé la llengua. Crec que això és un exemple molt important a tenir-lo present. Vale. Voldria tocar també el tema de la innovació, no? Tu ens has comentat ara que esteu ja entrenant chatbots en català i en castellà. Abans que hem estat parlant amb el conseller ens deia que molt aviat ja podrem tenir pel·lícules doblades al català amb intel·ligència artificial i que amb els avantatges i els inconvenients que això representa, no? Penseu que el fet de que la tecnologia permeti que tu parlis en català i l'altre et senti en el seu idioma, però reconeixent la teva veu, que és tecnologia que tenim ja quasi a l'abast de la mà, això pot fer un canvi de paradigma i que això canviï molt les coses per lo bo o per lo dolent? Jo crec que això és boníssim, no? Vull dir que perquè ja no has de renunciar a la teva llengua per comunicar-te i l'altre t'entendrà perfectament. El que no crec és que la intel·ligència artificial sigui capaç diguem-ne, d'aprendre el sentiment que pot haver-hi en una conversa. Això és una altra cosa. I amb el que té a veure amb les pel·lícules, etc., soc contrari al doblatge. Les pel·lícules han d'estar en versió original, la que sigui, i han d'estar subtitulades en català. La gent, a més, llegint, s'aprèn més la llengua, però el que és important d'una pel·lícula és això, l'emoció que transmet, diguem-ne, el matís. El matís i totes aquestes coses. Això no és substituïble per intel·ligència artificial. Ningú pot fer el que fa el Robert De Niro quan està interpretant Al Capone o qualsevol altre personatge. Sí, l'important és això, és que no perdre els matisos, però amb aquestes converses que dic jo de chatbot arriba un moment que la persona que truca, perquè n'he sentit moltes, i que li contesta a la màquina, al final arriba un punt que li demana com es diu. O sigui, escolti, com es diu vostè que la tornaré a trucar, no? Vull dir que el nivell de perfecció que arribes ja amb aquest tipus de màquines és bastant notable, O sigui, I els hi posaré un nom. Els hi de posar un nom, clar, la màquina treballa 365 dies l'any, 24 hores. Tant pot trucar una persona d'aquí com pot estar a l'altra part del món, no? És un canvi notable, no? I amb això, respecte a la llengua, no ho sé. Jo suposo que en principi dic que és un avantatge. L'altre dia m'explicava un senyor que ha arribat de Xina, molts de vosaltres ja ho sabreu, amb uns auriculars que en directe ja et tradueix instantàniament a la persona que tens davant i que valen $15. Tampoc estem parlant aquí, Això després al matís el perds, segur, però sí que això, la llengua, jo crec que té que ser un avantatge per nosaltres. Té que ser un avantatge per eliminar barreres d'una vegada. Hi havia una normativa europea que ho prohibia, això, entre la normativa per les pressions d'Apple. Vull dir que a vegades nosaltres fem normes